Bon dia! Tenim Galícia a plató. Dani, com estàs? Bé, molt bé. Tot bé. Em deixes que vagi primer, vaig a preguntar com es diuen i tot això. Jo passaré per on pugui, Com et dius? David. David. Rubén. Rubén. Noelia. Noelia. Jennifer. Jennifer. Víctor. Víctor. Marcos. Marcos, vinga, vaig cap en Dani. Dani, et vaig tenir fa unes setmanes, no?, per parlar de la festa gallega, de la festa gallega que veu fer fa també uns dies. Com va anar? Va plegar moltíssima gent. Bé, tot molt bé. Per ser el primer cop que anàvem a la Rambla del Gorg hi va haver-hi molta gent. Molt contents. Quin va ser aquell acte estrella que va plegar tanta gent que t'ho preguntava l'altre dia? Va ser la ballaruca o va ser el menjar al pop? Bueno, el dissabte a la nit, sobretot, i el diumenge, tot el dia, hi va haver-hi molta gent. I, bueno, el dissabte a la nit i divendres a la nit també, a l'hora del ball, de l'orquestra, també hi va molta gent. Tu ets el responsable del grup de gaites, de Garimos, gent molt jove. Teniu diferents grups, més grans, més joves, o esteu tots junts i avui heu vingut els més joves? No, bueno, la mitjana d'edat deu estar sobre els 17-18 anys, però bueno, tenim una secció de veterans, diguem-ne, que van tocar el dissabte a la tarda, la banda de gaites dels més grans, que bueno, però la resta som de la mateixa edat tots, més o menys. Vaig a parlar amb les noies, perquè les parla. veig molt rialleres, i jo vull saber, escolteu, què us va fer introduir-vos en aquest món del ball gallec? Teniu arrels gallegues, vosaltres? Sí, jo, per exemple, els meus avis eren gallecs i llavors m'agradava molt la música i vaig provar i m'ha agradat molt i aquí estic. I des de quan hi ets, tu, en el grup? Des dels 9 anys, Des dels 9 anys. I ara en tens? 13. 13 anys. I tu? També tens arrels gallegues? Sí, la meva mare. I va ser ella que et va introduir? Sí, va començar a agradar perquè es va ficar un cosí meu i vaig provar i aquí estic. Escolteu, toqueu la gaita també vosaltres? Sí. És molt difícil. Bé, al principi costa una mica, però et vas adaptant. Perdó. No, que tenia el micro avall. Que al principi costa una mica, però et vas adaptant. No sé qui em pot explicar com funciona una gaita. No, si mireu tots al sostre anem malament. Dani, explica-m'ho tu, va. Com funciona aquesta gaita? A veure si m'atreveixo jo a tocar la gaita. Ah, sí, espera't. Es deixaré els paperots per aquí, ja veuràs. Vinga. Té, aguanta'm el micròfon. Jo agafo la gaita i tu el micro. Va, això. Ai, senyor. El ronco? Això és el ronco. Sí, això és el ronco. Vale, sí, posa-li. Ah, això. Aquí és... Això què? Aquí bufes Aquí i entra bufo. l'aire al fol, diguem-ne, Sí. que el fol ha d'anar sota el braç per Vinga. controlar la pressió. Oi, nanos, que m'ho feu difícil, No. això. No rieu, No, eh? això no es cau. Això no es cau, No, ves Val. bufant. Bufo? Sí. Vinga, va, bufo. Oh, quina poca bufera tinc. Que no, No? no podrem. Bueno, això és que bufi, que piti, Sí. i tu vas fent així, no? Sí. Vas controlant veure. la pressió de l'aire a través del fol Sí. i a través de l'aire que tu li introdueix. Però aquí no és com una flauta, veig, No, que no hi ha clar. està aquí. Ah, està aquí. Sí. I això i a veure com ho feu. Aquest braç Sí. va... Clar, és que veig que és molt més difícil. No, A veure, això- ensenya'm. Això a la boca, sí. Sí. Vale. Això aquí i l'altre braç, aquest no es cau. No, Aquesta mà, aquí. No, no, aquí tot. no es cau, Vinga. tranquil·la. Llavors Però a mi no em bufes... surt, eh? Ah, pita. Bufa, has de bufar molt. Però no bufo. Bueno, No em surt. S'estan rient moltíssim. I jo també, escolteu. S'ha de tenir bufera. sí. S'ha de tenir bufera, això ha quedat clar. Sí, Teniu una capacitat toràcica molt millor que la meva. però és qüestió de pràctica. Escolteu, fem una altra demostració ara, em sembla que de ball, de gaita, de tot plegat, no? Quin ball és? Primer deixeu-me repassar una mica la vestimenta, perquè també és força interessant. Això que porteu a les sabates, què és? Bueno, són les polaines, Sí. que cobreixen la part de baix de la cama, i Sí. bueno, hi ha una decoració que és un... Com una borla, no? Una borla. Val. Què més? Perquè aquests pantalonets blancs a sota i llavors a sobre un altre. Sí, bueno, el pantaló normal, que Sí. porta un peto aquí davant, i, bueno, i el que es veu per sobre és com una espècie de... Bueno,
Ropa interior. Sí, sí, sí. Hi ha roba d'estiu i roba d'hivern o no? Perquè això a l'estiu actua així una mica de calda, no? Normalment hi ha una roba com de gala, diguéssim, Sí. i una altra que és més pel treball, no? Aquesta quina és? La de gala. La de gala, clar que sí, per venir a la tele. I vosaltres, doncs igual, eh? Bueno, igual no, és diferent, porteu un corpinyo. Sí, Què més? El mandil, Sí? la falda, enaguas, Sí. medias, Uh moltes coses. I les camises amb les puntetes aquí, eh? Sí. Molt bé, doncs escolteu, va, actueu, eh? Amb quin ball anem? Muñeira de Pazos de Bordén. Munyeira de Pazos de Un Bordén. trosset, sí. Doncs vinga, amb tots vosaltres, al grup de ball i gaites d'Agarimós.